volem arribar a acabar el mandat amb el màxim d'amiant extret. És cert que som pioners en aquest sentit, que no totes les ciutats estan treballant-ho d'aquesta forma, però sí que des del govern de la Generalitat s'ha impulsat una llei per a l'erradicació de l'amiant i hi haurà un conjunt d'obligacions, en aquest cas per ajuntaments i també per entitats privades, per poder fer aquesta retirada de forma segura. Estem obrint pas, no tenim a ningú per copiar-nos de la forma que ho han fet, perquè nosaltres som, en aquest cas, els que ens estem trobant també amb totes les dificultats. Nosaltres volem ser un districte universitari. De fet, som el nucli urbà més proper a l'Autònoma, més fins i tot que Cerdanyola. I el que volem també és no viure d'esquenes a la universitat, perquè ara, per exemple, una de les coses que no es podia fer amb el règim de tinença de l'habitatge era llogar pisos a Badia. Doncs ara, amb aquesta possibilitat que passen al mercat lliure i que, per tant, es puguin llogar els pisos, activar una zona d'activitat comercial a tocar entre Sabadell i Badia. També això generarà més llocs de feina per als ciutadans de Badia i esperem també que al llarg d'aquest 2025 es pugui començar aquesta activació.